Totes les campanyes que s'han fet sobre l'ús del preservatiu, la seva utilització encara queda molt lluny del que seria desitjable i el que és més greu va a la baixa. Aquesta és la tendència que s'aprecia a la ciutat de Barcelona i que recull en un estudi de l'Agència de Salut Pública de Barcelona que s'ha publicat al Journal of Urban Health. Avui tenim aquí una de les seves autores, que és la metgessa Glòria Pérez. Gràcies per venir. I també el director del Centre Jove d'Anticoncepció i Salut, Jordi Baroja, que abans t'ho he dit malament, t'ho he catalanitzat una mica, Baroja, diguem-ho bé. I també ens acompanya el Juli Rodés, reporter del programa, analista d'aquesta qüestió des de fa uns dies. Estem especialitzats. Estem especialitzats en aquesta i altres qüestions, però han treballat molt bé aquest estudi i ara ens aportarà també moltes dades de les conclusions. Volem saber si és possible, per què està passant i si hi ha o no consciència del risc de no usar el preservatiu. A veure, per començar, Glòria, heu preguntat a 1.500 adolescents des del 2004 al 2012, per tant, han fet un retrat prou ampli, i fa 11 anys l'utilitzaven al 80% i aquesta xifra ha baixat en el 68%. A què es deu o a quina conclusió heu arribat de per què està baixant l'ús del preservatiu? Bé, nosaltres creiem que l'ús de preservatiu està baixant degut a diversos factors. No és un sol factor, sinó que en aquesta davallada s'han acumulat diversos aspectes que si comentem. Per exemple, creiem que ha disminuït la percepció de risc en quant a la transmissibilitat de les malalties. Això per una banda. També hi ha un context de crisi econòmica, en què els nois i les noies segurament potser tenen problemes per poder accedir a comprar el preservatiu. I també pot ser que hi hagi alguns factors culturals que estan apareixent o rols de gènere que estan apareixent i que potser en altres moments no eren tan evidents. Jordi, tu treballes amb una ONG, com dèiem, que tracta d'aquesta qüestió amb els joves. Quina percepció teniu al respecte? Noteu que s'està utilitzant menys el preservatiu i que cada vegada hi ha joves que tenen més dubte o no, o els genera... No notem més que abans. Per la percepció del nostre dia a dia, evidentment ens hem de refiar de les dades del rigor de les dades de l'agència. Al nostre dia tampoc no notem tant. Si notem les problemàtiques que tenen del dia a dia de l'ús del preservatiu com una eina més en la prevenció de les malalties de transmissió sexual i de l'embaràs no desitjat. I en qualsevol cas, nosaltres sempre intentem fer la lectura que el preservatiu no deixa de ser una eina més dins el que hauria de ser una estratègia global en educació afectiva sexual. Per tant, a l'hora d'analitzar per què puja, per què baixa, potser ens amoïna menys a nosaltres i ha baixat un 5%, un 10%, que no pas com el preservatiu s'encabeix dins d'aquesta estratègia global de salut sexual afectiva amb els joves, que nosaltres creiem que encara és deficitària. I quines problemàtiques? Dius, detectem algunes problemàtiques amb l'ús del preservatiu. No només amb l'ús del preservatiu, és a dir, que per l'ús del preservatiu primer ha de ser accessible, com deia la Glòria. Després, evidentment, ha d'haver una certa informació, ha de ser una consciència de per què utilitzar-lo. Dóna per fet que la gent el tingui i que tingui aquesta consciència per utilitzar-lo. Després ha d'estar ben informat. Nosaltres ens trobem moltes vegades amb els tallers que fem amb la població jove que hi ha una certa informació sobre el seu propi cos, sobre quines pràctiques de risc, sobre el tema de si es poden quedar embarassades les primeres vegades, durant la menstruació. Són preguntes molt bàsiques, però que tenen molts dubtes. Per tant, això també ha de quedar clar. També passa a vegades hi ha un component de en quin moment posa el preservatiu en la relació, perquè clar, una cosa és tenir preservatiu, tens informació, ens pensàvem que amb això ho teníem tot, però al fons hi ha una relació de dues persones, un moment molt íntim. Posar un preservatiu sobre la taula vol dir moltes coses, pel tema també de la relació entre l'home i la dona, en el cas que sigui una relació heterosexual, i per tant hi ha molta cosa també en joc en un moment pels adolescents en aquell moment. I per tant, tot això s'ha de treballar i s'ha de treballar molt bé i molt a fons. Una intervenció de 2 hores que puguis fer una xerrada en un institut és molt escàs per treballar tots aquests moments. A preguntar, a quina edat els joves comencen a tenir relacions sexuals? A nosaltres la mitjana sol ser al voltant dels entre 16 i 17 anys, la primera relació sexual. Hi ha col·lectius que sí que tenen les relacions sexuals una mica abans, al voltant dels 15, i el que sí que és molt important és que si utilitzen mesures d'anticoncepció en aquesta primera relació sexual, habitualment aquests joves tenen tendència a utilitzar-la sempre més al llarg de la seva vida. Això vol dir que
quan decideixen que la primera relació sexual utilitzen l'anticoncepció és perquè han tingut una mica els elements que deia el Jordi abans, informació, i han estat d'alguna manera convençuts, tenen habilitats per poder negociar la utilització de contracepció. De fet, l'estudi que fan ells, de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, és l'edat al voltant dels 18 anys, dels 17 als 19. Sí. I és veritat que alguns joves, alguns adolescents, comencen abans i, per tant, potser aquestes xifres podrien arribar a ser més altes, no? Si tinguéssim en compte tots els joves que s'han iniciat en la relació. Sí. Vam començar l'estudi, vam fer una altra part de l'estudi, que va ser als 14 anys, 14-15 anys. El que passa que no teníem suficient nois i noies que haguessin tingut relacions sexuals. El que sí que intentarem amb la nova enquesta és poder analitzar aquest grup de joves. Ara parlarem de la pregunta, diguem, bàsica que et genera, no? Quan llegeix aquest titular, que poden veure els nostres espectadors. Actualment utilitzen el preservatiu un 68% dels joves i ha baixat respecte ara fa una dècada. Què passa amb les campanyes de sensibilització? No se'n fan prou? Com s'estan fent? En què fallen? Per què no arriba el missatge de les virtuts d'utilitzar un preservatiu? És que fallen perquè no hauria de ser una qüestió de sensibilització com un cop a l'any, el dia de la sida, o una xerrada puntual. Falla perquè l'ús de preservatiu, insisteixo, ha de formar part d'una estratègia d'educació afectivo-sexual des de la primera infància, amb diferents continguts, amb parlar d'autoestima, parlar d'assertivitat, parlar de relació amb la parella, parlar de masclisme, del masclisme estructural, que condiciona molt la relació amb la parella. Parlar això a casa i a l'escola. A casa i a l'escola, evidentment, a tot arreu. Perquè eduquem, ni que no parlem, eduquem. Estem educant constantment en educació sexual. I un dels dèficits que nosaltres veiem clarament és que l'educació afectivo-sexual no està incorporada dins el currículum acadèmic, és a dir, escolar des de primera infància. És una cosa tan transcendental per la vida de les persones, es deixa en mans d'una xerrada puntual de 2 hores. Si tens sort que el teu institut la sol·licita, i llavors en 2 hores ja acabes fent sensibilització. I quins són els missatges que haurien de rebre els joves? Amb això que ara deies, hauríem des de ja la primera infància començar a introduir-los aquests missatges que després desemboquin en una actitud responsable davant del sexe i de les relacions amb parelles. Quins són els missatges? Jo crec que s'haurien d'adaptar. El que sí que tenim clar, i estàvem parlant abans, és que una cosa és la utilització dels preservatius o de les mitjans contraceptius en les relacions sexuals. Però és que hem d'enfocar la sexualitat de les persones. I la sexualitat és una cosa que es pot educar, es pot començar a parlar des de molt petit, vull dir, evidentment adaptat. No parlarem de relacions sexuals amb nanos de primària, però sí de la comunicació dels cossos, de com són els cossos, de què vol dir el plaer. Tot això sí que s'ha d'anar adaptant i enfocant des de molt petits, per arribar a un punt en què arribem a l'adolescència i que aquesta informació la tinguin. I el respecte a l'altre, suposo, també? Evidentment. I tot això en conjunt, avançant a mida que madura a la persona. Aquí hi ha 2 problemes. Un, qui fa aquesta educació? Les escoles estan preparades en aquests moments per fer educació de reproducció, és a dir, com és el cos humà de la dona, de l'home i com ens reproduïm, però no de sexualitat. En la vostra opinió? Com? O estan o no preparades les escoles per afrontar aquest debat? Per aquesta part jo crec que sí. Per la part de sexualitat jo crec que no. Perquè tampoc estem com a famílies o com a comunitat, jo crec que no estem preparats per fer aquest tipus d'educació. Però tot és posar-s'hi, vull dir que és una qüestió de dir, no és una qüestió és una qüestió de voluntat, de que jo com a professor estic molt motivat i treballo aquest tema. És a dir, si ens creiem com a societat que això forma part de la nostra vivència, de com vivim la nostra sexualitat de manera saludable, tinguem l'edat que tinguem, tots hem estat joves, tots hem sabut l'educació sexual que hem tingut, i els joves d'ara són un reflex de la nostra societat, no és cap altra cosa. Jo no veig els joves molt diferents en aquest àmbit de l'ús de preservatiu del que poden ser els adults, perquè parlar de responsabilitats o responsabilitats individuals, sí, però, com comentàvem abans, hi ha quelcom molt més estructural que per mi és un dèficit molt important que tenim com a societat i que tampoc n'hem avançat. A mi el que em sobta és que l'ús de preservatiu no és baix en aquest sentit, un 70%, un 80% dels joves, Déu-n'hi-do. Jo a vegades penso, Déu-n'hi-do, perquè en els últims 10, 15 anys, 20 anys, què hem fet a nivell estructural com per això, no? I a més, quan els missatges que anem rebent també per altres bandes, hem de contrarrestar amb les poques eines que tenim, molts missatges d'altres bandes, de mitjans de comunicació, de tot el... D'internet, perquè els joves busquen informació, i no només informació sobre les ITS, i això, busquen informació sobre el plaer, sobre com normal, és que és el que preocupa la sexualitat, com puc donar plaer a l'altre, com puc rebre plaer, i això no els estem
no ho estem Ells fan una cosa molt interessant i que marca una mica una diferència, a mi em sembla, amb el que es deia fins ara, que no parlen, fixa't que no parlen només d'educació sexual, sinó afectivo-sexual, no? Perquè hi ha aquest component que si no passa això, no? Que si ho enfoquem només a la cosa sexual ens perdem un ingredient molt important del fenomen. Veu anar, a una de les sessions, veu poder parlar amb joves. Vam anar amb la Montse Gené, al centre que dirigeix el Jordi, i després vam anar a una escola de Barcelona, que és un dels molts centres de Barcelona que tenen molta preocupació per aquest aspecte i que el cuiden molt i que hi ha una persona que hi fa molta incidència. Doncs ja que parlem d'adolescents, els escoltem, no? Els hi donem la paraula. Els amics utilitzan poc el preservativo. Poco, muy poco. O sea, por lo que yo sé y por mis amigos no lo suelen utilizar casi nunca. Jo crec que cada vegada s'utilitza més perquè fan xerrades com aquesta y ens informen dels riscos que hi ha si no utilitzem el preservativo. Sí que son conscientes, ¿sabes? Porque sabes que puedes pillar enfermedades y yo que sé, un montón de cosas, pero no siempre piensan que a ellos no les va a pasar eso. Tenen por, però també perquè diuen que el preservatiu fa perdre sensibilitat. Però el nostre entorn en aquesta època és una mica... Això del preservatiu i tot no està tan... Les suele cortar el rollo eso. Quan estàs amb la teva parella, pues que si no el saps posar, si et poses nerviós i et surt malament, pues quedas avergonyat. Es importante siempre dar información a la gente. ¿Información o formación? No, porque primero se tiene que informar para que la gente se pueda formar. Ya. O sea, primero tienes que tener una información para que tú te puedas formar. ¿Pero tú crees que es suficiente la informació? La informació és una cosa i la formació una altra. I clar, el saber que el preservatiu és necessari és una cosa, però després utilitzar-lo hi ha molts factors que intervenen. Molta gent comença perquè vol saber el que és i comença sense saber res, sense cap tipus d'informació i comença sense saber res i és quan después pasa lo que pasa. Sobre el tema de preservativos, cuando uno de nosotros, por ejemplo, no lo utiliza, siempre le machacamos que no seas tonto, más vale que si no tienes, olvidarte del calentón que lleves y dejarlo para otra vez, pero lo más importante es tu salud, sobre todo, y a ver, también pensar un poco en los otros. Recordeu les classes de sexologia que dèiem, quin és l'òrgan més important en el sexe? La pell és el més gran, però quin és l'òrgan més important? El cervell, molt bé, el cervell. Los jóvenes tienen que hablar con los padres, y si los padres consideran que eso es un tema tabú, su hijo no va a considerar que eso es algo natural, que es lo que pasa en la vida y a lo mejor no tiene tanto conocimiento por no hablar con los padres. Hem d'educar els pares. Hem d'educar els pares, ja ho veus, Núria, sí, això és la reflexió final. Hi ha un tema que no va sortir, que al final no l'hem inclòs en el vídeo per qüestions d'una forma més llarg, que és el rol, el model de gènere que tenen els nois, no? I com a vegades... Clar, estem parlant d'una relació afectiva, d'una persona que s'estima l'altra o que vol estar bé amb l'altra. Llavors hi ha un moment que un dels dos, normalment els nois, val a dir, entra en el que podríem dir el xantatge emocional de dir, home, si tu confies en mi, per què hem d'utilitzar el preservatiu, que a mi m'agrada més sense? I una de les qüestions que ha sortit també, i que les noies sobretot ho deien, és tenir prou eines per ser capaç de dir, escolta'm, sí, jo t'estimo molt, tu m'agrades molt, el que sigui, però... Per això jo abans deia allò del respecte, educar amb respecte a l'altre, no? Perquè en un moment d'aquests suposo que és una de les raons per les que els joves no utilitzen. Abans d'analitzar altres qüestions, quines són les raons principals? Ara n'escoltàvem en el reportatge, però després de la vostra experiència, quines són les raons principals que porten a un adolescent a no posar-se el preservatiu? Jo crec que hi ha raons diferents en nois i noies. Jo crec que el nois és una mica el model de noi, masclista, en el sentit de portar la iniciativa, quedar bé davant de la noia, vull dir, tota... I en canvi la noia, aquesta, entre cometes, supeditació al noi, també la inexpertesa de com serà la relació, a veure si li proposo i estarà d'acord en què utilitzar-lo, i si no l'utilitza, tenir capacitat de rebutjar aquesta relació. Llavors, jo crec que les dues perspectives ja serien aquestes. Llavors, tot això es pot, diguem-ne, li pots donar habilitats tant a les noies com als nois per tot això poder-lo, portar-ho bé.
I el que dèiem abans, Jordi, que estan fallant moltes coses al marge de la utilització del preservatiu, ens porten a aquesta situació coses com no reforçar els missatges antimasclistes, per exemple, no? Sí, clar. Nosaltres el tema preservatiu és un indicador més dels molts que podem tenir que l'educació afectivo-sexual, com l'estat de salut de l'educació afectivo-sexual dels joves. Altres indicadors que podem tenir és com quan ens venen als tallers i mostren un desconeixement molt important del seu propi cos, sobretot les noies, no? Això ens crida l'atenció, tant o més que les dades d'ús del preservatiu. Què és el que no saben? El plaer, el propi plaer corporal, com obtenir plaer, com donar plaer, com demanar plaer a l'altre. És a dir, conèixer el teu cos és clau per poder tenir una bona comunicació amb l'altre, per saber, per poder transmetre què és el que t'agrada, què és el que no vols, què és el que fa sentir còmode, què és el que fa sentir incòmode. I aquesta descoberta del propi cos, fins i tot en punts de vista biològic i després experimental... A quines edats? Això nosaltres les intervencions, 15, 16 anys, 17 anys. Vull dir que a vegades donem molt per fet, que com que hi ha una societat hi ha internet, hi ha moltes sèries de televisió, hi ha una sensació d'hipersexualització, que els joves estan de voltes, que ho saben tot, i després et trobes unes preguntes que realment dius, com pot ser, no? És un punt com contradictori, no? A nivell de si poden quedar embarassades en les primeres relacions, què passa amb la menstruació, què passa amb el líquid preseminal, etcètera. Hi ha preguntes com molt bàsiques, i això per mi tots són indicadors també d'alarma, no només el tema del preservatiu, no? La Raquel, que treballa en el teu centre, ens ho explicava, no? N'hi ha alguns que els veus aquí a Monsaires, de jo tot això ja gairebé no sé què faig aquí, i després les preguntes que fan denoten que és totalment el contrari. Clar, perquè clar, hi ha molta possibilitat de connectar-nos a internet, de buscar pornografia, de buscar molta informació, però no és una informació de qualitat. Vull dir, i no hi ha ningú que d'alguna manera pugui, o hi ha molt poca informació al voltant, i els pares i les mares costa molt que contrarrestin aquesta informació d'internet tan oberta, o les escoles, o els altres amics, no? Llavors, molta accessibilitat, però molt poca informació de qualitat. Molts joves agafen el porno com a model de relació sexual i, evidentment, no té res a veure amb la realitat. Qui està oferint una alternativa? Vull dir, que en el fons el porno és culpable de perpetuar un determinat model de relació molt masclista, molt acrobàtica, molt denigrant cap a les dones, la majoria de porno, però és que en el fons els joves també el que estan és assedegats de saber com, del plaer, aquestes coses els expliquen els riscos, els expliquen... I fa molts anys hi ha entitats com la nostra i moltes ONGs sí que intentem entrar en tot aquest àmbit, però no deixa de ser, a vegades són com petites gotes d'aigua en el desert, no? Vull dir que en el fons no acabem de... I com ho expliqueu? Expliquem el què, perdona? Com en les vostres sessions, com expliqueu aquestes coses? Com expliqueu el propi cos, com poden sentir plaer, com... Són sessions... Sí, bueno, depenent... Ara ho veiem una mica en el reportatge, però... Sí, home, hi ha dinàmiques de treballar. Intentem sempre treballar des de la perspectiva vivencial, que és una manera, la diferència entre les intervencions que es feien, en les quals s'explica de manera allò solemne, els riscos i tal, intentem que connectin molt amb la seva pròpia realitat, amb la seva pròpia experiència, no? I llavors intentem fer petits grups de treball, hi ha moltes dinàmiques molt participatives, però sempre posant la referència de ell a aquella situació en la seva biografia, no? No és una qüestió abstracta, no? És el preservatiu, tu, en aquell moment, en aquella festa, en aquella relació amb aquell noi, aquella noia que t'agrada, no? No és una classe teòrica, per entendre'ns, No, perquè llavors, clar, és que si no mous, agafes la informació i després surts del centre de la xerrada i et quedes igual, no? Si no et remou, és que no estem arribant... Volíem comentar també en l'informe, és a dir, heu localitzat també desigualtats, no?, en referència al territori, la població, la classe social, quines conclusions el que vam trobar també en aquest estudi és que el menor ús de preservatiu també es concentra en les classes més desafavorides dels nois que pertanyen a classes més desafavorides, és a dir, que disminueix més l'ús de preservatiu en aquestes classes en comparació amb les classes socials més privilegiades. Això tant en els nois com en les noies. I a més això també va lligat amb altres estudis que hem fet sobre la ciutat de Barcelona, dels barris de la ciutat de Barcelona, on veiem que, per exemple, l'embaràs adolescent també és més freqüent en alguns barris més desafavorits de la ciutat. És a dir, que tenim diverses fonts d'informació que d'alguna manera lliguen i queda tot travat en el sentit aquest que el menor ús de preservatiu en certes classes socials i, a més, un dels possibles resultats de no utilitzar el preservatiu, que és l'embaràs adolescent, també és més alt en els barris més desafavorits de la ciutat. I respecte a Barcelona, respecte a la resta del país, de Catalunya?
Nosaltres desconeixem aquesta informació respecte al país, perquè no coneixem estudis d'això, però creiem que podria estar igual o pitjor que la ciutat de Barcelona. La ciutat de Barcelona actualment té una mesura de govern de salut sexual i reproductiva i té molts centres i molts recursos que es puguin utilitzar. Sí, ells ho deien, això. En última instància són una mica pessimistes, diuen, en tot cas, el conjunt de Catalunya seria pitjor, no? I suposo que la comparació per classe socioeconòmica, en definitiva, també constata que els de les classes més desafavorides també en això tenen menys recursos i estan més desprotegits. Sí, perquè en aquest col·lectiu també estan incorporant persones que segurament han vingut d'altres cultures i que recentment han arribat, o ja fa uns anys, a la nostra ciutat i que segurament tenen unes creences o alguns valors que són possiblement diferents i que també s'han de formar en els valors que nosaltres creiem. Un dels nois que intervenia al vídeo ens ho deia, diu, ui, amb això, parlar-ne a casa de cap manera, perquè a casa són molt conservadors per la nostra cultura, etc. i ho veia impossible. I l'estudi també diu que la píndola anticonceptiva ha pujat entre les noies, però que també d'un 14 a un 20%, aquesta és la xifra, però que també ha pujat les noies que no utilitzen, el percentatge de noies que no n'utilitzen cap. Aquesta és la incoherència que trobàvem, que per una banda augmentava la píldora postcoital des que es fa la dispensació a farmàcies, però també augmenta el coitus interruptus i augmenta la no utilització d'anticonceptius. Per tant, una cosa no equilibrava l'altra, perquè al principi vam pensar potser estan utilitzant la píldora i estan baixant l'ús de preservatiu, però no és així. A vosaltres, si es diu que hem anat una mica enrere amb aquestes qüestions, en aquests últims 10 o 20 anys, ja esteu d'acord o no us agrada aquesta manera d'enfocar-ho? No sé si enrere, però endavant jo no tinc això de que no. Però és que, clar, jo parto de la premissa que no hem fet res estructuralment per canviar-ho. I com que no hem fet res per canviar-ho, dic, tampoc anar millor en aquest sentit no tinc la percepció. Sí que hi ha algunes eines més que tenim i que, afortunadament, la píndola postcoital és una gran eina. És un dret al que tenen totes les dones i tota la dignitat que tinguin. Per tant, quan més arsenal d'eines per gestionar la sexualitat com ens sembli millor, però anant endavant jo no soc optimista i cada cop anem treballant més dades que anem tenint sobre violències masclistes ens van ratificant que tampoc en aquest sentit no anem bé, no? Vull dir, per mi, que una de cada 4 noies adolescents digui que s'ha sentit molt controlada per la seva parella o que un 6% digui que ha fet relacions sexuals sense consentiment, és molt gros tot això, no? I aquestes són dades que a mi no em fan ser optimista, tot i que en tindria moltes ganes, evidentment. Glòria, ho comparteixes? Sí, totalment, sí. Jo crec que com a mínim estem estables, diguem-ne, però crec que s'ha de fer un esforç. Perquè un dels elements que dèiem al principi era aquesta pèrdua de la sensació de risc i això s'ha d'intentar contrarrestar, no? I no estem parlant, com dèiem, de campanyes únicament, sinó d'utilitzar tots els elements que podem tenir, des del consell individual fins al treball de grup, etc. Llavors, tenir un vano de possibilitats per poder formar, no? Glòria, Jordi i Juli també, gràcies per venir. Tota pedagogia és poca per aquesta qüestió que, en fi, en determina molt, no?, també, i diu molt de tot el que ens falta avançar com a societat. Gràcies, hem posat avui el nostre gra de sorra. Gràcies. Fins una altra. Nosaltres farem una petita pausa per la publicitat. Tornarem d'aquí una hora aproximadament a 2:15. Doncs vaja, tornaré jo, perquè el programa continua, però diguem que jo tornaré amb la taula d'actualitat d'aquí una estona, ara tot en mans del Xavi Abad, que a més ha arribat al plató i amb tu ha arribat el Nadal, podríem dir, perquè estàs envoltat aquí d'unes llums, uns colors i un arbre, tu. Reconec que deu haver sigut una mica difícil concentrar-vos fent l'entrevista aquesta, perquè hi havia molt moviment per aquí darrere. Hi ha molt de sarau avui aquí al plató dels matins, perquè volem parlar de decoració de Nadal, tindrem música de Nadal, però a més farem més coses perquè abans avançarem i parlarem d'aquest pont i amb la Gemma Puig farem el temps a la carta. Els espectadors ja poden fer les seves peticions per ser el temps que farà aquest cap de setmana més llarg per a molts. Ja saben, el telèfon és el 93 473 35 35 i també les consultes les podeu fer arribar per Twitter i al Facebook del programa. I com deia la Núria, ens preparem per posar a casa nostra a punt per Nadal i us mostrarem propostes decoratives ben diferents, tradicionals, sofisticades i també sostenibles, com aquest arbre que està fet amb els papers que fem servir nosaltres, amb aquests guions
no els llancem, hem estat uns mesos guardant-los i hem fet aquest arbre que ha fet un company que és el Setxo Xirau. Una proposta que pot ser prou tentadora per fer a casa, potser amb els més petits de casa. I música de Nadal, per acabar i fer ambient, tampoc ens faltaran les Nadales, les Macedònia, que presenten nou disc. De fet, una capsa regal en edició limitada, una reedició dels seus temes que inclou, a més, una Nadala inèdita, Torna a ser Nadal, que sentirem en directe aquí al plató.